nuevo Mazda MX-30 100% eléctrico, desde 199 euros al mes. Y a los 3 años lo cambias por uno nuevo. Els indicadors de la pandèmia segueixen reflectint una clara millora pel que fa a la situació sanitària a Terrassa. En només 2 dies, la xifra de pacients ingressats en algun dels 2 hospitals de la ciutat ha passat de 151 a 135, experimentant un descens de 16 malalts menys. En l'última setmana, des del divendres passat, aquest nombre s'ha vist reduït en 34 pacients. Un altre fet remarcable és que Terrassa ha baixat dels 200 punts en l'índex de perill de rebrot, nivell que marca que el risc de contagi és molt alt. Actualment la ciutat registra un índex de 188 i es manté per sota de la mitjana catalana, que és de 234. També ha frenat el ritme de detecció de nous positius. En els últims 7 dies han estat 228 els terrassencs que s'han infectat per coronavirus, una xifra que contrasta amb els més de 1.200 casos detectats durant l'última setmana d'octubre. En total, a Terrassa s'hi han produït 10.365 positius des del març, fet que significa que el 4,7% de la població ja ha passat la malaltia. Un altre aspecte que s'ha moderat notablement és el ritme de la mortalitat. Durant aquesta setmana, a la ciutat han perdut la vida 7 persones més a causa del virus i el nombre de víctimes mortals des de l'inici de la pandèmia s'eleva a les 370.